Soc Marta Bordes, treballo a l'Escola d'Arquitectura del Vallès, adscrita al Departament de Composició Arquitectònica, concretament en el grup de recerca Perspectives Urbanes, Processos i Projectes, i l'àrea d'investigació se centra en el camp de l'accessibilitat lligada al disseny arquitectònic i disseny urbà. L'accessibilitat el que pretén és l'incloure a tothom dins del disseny, que quan estem projectant no estiguem pensant en una majoria i deixant de banda petites minories que no se'ls contempla les seves necessitats. El gran què de l'accessibilitat o del disseny universal és partir de la base d'intentar definir les necessitats de tothom i a partir d'allà, d'aquests paràmetres generals, projectar. Problemes de mobilitat en tenim de forma permanent un 10% de la població. De forma temporal, ja sigui un accident o fins i tot una dona embarassada o el que sigui, problemes de mobilitat, un 20%. Després hi ha la gent gran, que seria un altre 10%, i el reste de la població és un altre 60%. De manera que estem dient que un 40% de la població té problemes de mobilitat a temps real, i sent conscients que el més probable, sense ànims de desanimar ningú, és que tots passem en algun moment de la nostra vida per aquesta situació. En el sentit que quan estem treballant en accessibilitat, que la gent es tregui del cap que estem treballant per una minoria. Estem treballant, a la llarga, es beneficia tota la societat sense cap tipus de dubte. He decidit dedicar-me a la recerca en accessibilitat precisament perquè després d'estudiar tota la carrera he vist que no se'n parlava directament, i crec que és un factor indispensable que s'ha d'introduir dins de la docència dels estudiants i precisament el que vol fer aquesta recerca és treballar tots aquests continguts, fer una reflexió, estudiar la normativa, fer un procés de comparació amb altres normatives, però sobretot el fet d'introduir-ho en la docència dels estudiants. Jo crec que és bàsic partir de la sensibilització i conscienciació dels estudiants, que de fet seran els nostres futurs professionals, i que aquí és el primer punt on s'ha de treballar i s'ha d'intentar introduir els aspectes d'accessibilitat, el per què és important que l'estudi d'aquest disseny universal apte per tothom des dels estudis de la carrera. De manera que fins i tot en un futur ja no se n'hagi de parlar tan concretament, sinó que ja estigui inclòs dins del projecte en general. El saber el perquè d'aquelles dimensions, d'allò que t'exigeix, va molt lligat en saber com una persona es mou o què és el que necessita. Per això jo soc molt defensora d'ensenyar als estudiants simulant discapacitats, posar-los in situ, agafar, dic, seu-te en una cadira i puja aquí, fes allò, i que sigui conscient quan està dibuixant el què suposa allò.